Les 6 del matí. No recordo haver-me llevat tant d'hora des de... potser mai. Però amb la quantitat d'experiències que m'esperaven, més valia activar-se ràpid. Bon dia, Marc. Vinga, que fem tard. Jo em pensava que abans de sortir el sol encara no havien posat els camins, ni les carreteres. Però es veu que sí. I no només això, sinó que avui començo la jornada fent una de les feines més matineres que existeixen. En el nostre gran recorregut d'avui, descobriré oficis, i el primer el comencem aquí, al Mercat de Vic. Benvinguts i ben trobats. Avui el nostre viatge comença a Vic i passarà per Sentfores, Santa Eulàlia de Riuprimer, Santa Maria d'Oló, Artés, Navarcles i Sant Benet de Bages. Una etapa de dos dies carregada d'activitats i d'oficis, perquè avui el Marc ha decidit treballar molt, diu. Ja ho veurem. El primer dia farà pocs quilòmetres, però sí moltes hores de feina, perquè començarà a les 6 del matí al Mercat de Vic, on també coincidirà amb una dibuixant molt coneguda, i acabarà la tarda fent de pagès a la manera tradicional. A veure com li va. L'endemà agafarà la bici per travessar la plana fins al Bages, una ruta molt llarga on descobrirà com és la feina d'un sommelier i també la d'un cuiner de categoria. En total, prop de 60 quilòmetres en bicicleta, sense gran dificultat, però si es fa com pretén fer-ho al Marc, de gran duresa. De la durada, val més no parlar-ne, que cadascú ho faci al seu ritme. Així que anem per feina i comencem a assaborir un nou gran recorregut. Escolta, Pep, per què comenceu tan d'hora, els pareistes de mercat? Home, primer perquè aquí és un lloc que és el lloc d'entrada. Primer parem nosaltres, que som els que tenim més feina, posar tota la verdura i fruita bé, i després fan les parades del costat. Hem de treure el cotxe com a màxim a les 7, l'hem de tenir fora d'aquí, i després, doncs, és fora, tot pilar totes les caixes aquí darrere i anar fent com ara veus. Ens llevem a les 4 i a les 5 comencem a carregar, perquè no podem deixar tot el gènere dins de les caixes i dins del furgoneta, perquè amb les altes temperatures que hi ha aquí en aquesta plana, doncs, quedaria tot rostit. Després és cada dia, doncs, descarregar-ho, ficar-ho a la furgoneta, venir aquí a descarregar, i al migdia a l'inversa, o sigui, ficar-ho tot dins de la càmera perquè es mantingui bé. Llavors, a partir d'ara, és deixar la parada ben maca, perquè heu de fer que tot tingui molt de goig, no? Que la gent, exacte, quan ho vegi, exacte, sigui molt visual, no? Exacte. I entri tot pels ulls. Perquè tots mengem pels ulls. Ja. I cada dia mercat. Pràcticament cada dia, no? Pràcticament sí, cada dia no, perquè hem d'anar a l'horta, però quasi cada dia sí. A l'estiu hi ha molta més feina, perquè que si hem de regar, que si hem de fer això, i a l'hivern és més relaxat, és molt més relaxat. Però bueno, les hores puntuals d'hora, això hi són cada dia. I portes molts anys ja fent això? Ja tinc 35 anys i sóc nascut aquí a Vic i sempre he vist això. El que passa que després a les 10 ja sóc a dormir. A les 10 que no em busqui ningú perquè no aguanto, ja... No? Ja no aguanto, ja sóc com les gallines. Hola, sóc el venedor. Què voldrà? Dos melons? Dos amb 90. 95. 907. 614 per aquí, senyor. Eren 22 amb 07. Ok. Doncs mira, això fan 25 i 30. Hòstia, pesa això ara, eh? Compte. Ei! Puc o no? Tomàquet de Montserrat? Ja vaig agafant les mides. Ja, ara. It's very typical. From Catalonia. La pera com va, Pep? Fantàstic, ja m'ho dirà, eh? Ja m'ho dirà, que són bons. Merci. Ho he fet bé, no? Sí. Bueno.
Mira tu quina traça. Em sembla que la primera prova l'ha superada amb èxit. Ja veurem si continua així de bé. El Mercat de Vic es fa a la plaça Major de la ciutat, una de les places porxades més grans i característiques de tot Catalunya. Podem dir, sense por d'equivocar-nos, que som davant del mercat més concorregut de la comarca i un dels més famosos de tot el país. A dos, a dos! El seu emplaçament, la gentada, les aromes que s'hi respiren, els sorolls... Val la pena que us deixeu endur una estona per les parades. La millor manera de descobrir la realitat social més arrelada dels vigatans i, per què no, també una bona manera de trobar personatges d'aquells que deixen empremta. Què ha comprat? Ah, mira, en manllons. Eren molt bons i estaven bé de preu. Sí? Sí. Que ve sovint al mercat. Sí, sí, sí. Perquè el mercat té una vida diferent que les botigues, eh? Hi ha sempre una varietat de productes, el mercat té de tot. I a més aquí a Vic, el mercat és més que un simple mercat. Forma part de la cultura de la ciutat, també. És que jo penso que la ciutat l'ha fet el mercat. Perquè el mercat són la gent de pagès, de muntanya, inclús, que venen, eh? Jo penso que ens complementem molt, la ciutat i el mercat. Jo des d'aquest matí el conec molt millor, perquè he estat fent de paradista. He arribat a primera hora i he estat venent i tot. Què dius? Sí. Que has vingut a treballar aquí? Sí, bueno, jo soc pelegrí, estic fent el camí de Sant Jaume. Ah! I llavors, de passada, com hi havia el mercat, doncs dic, vaig apropar-me i vaig a conèixer-lo una mica millor. Ah, però esclar, no acabo de tenir molt clar si té molta relació el mercat de Vic amb el camí de Sant Jaume. És una cosa que em balla una mica. Hi ha una Home, relació. Jo intentaré demostrar-ho. Ah, podria. Ho intentaré. Si més no, ho provaré. Bueno. Segueix-me. Bueno. Ja, aguanta'm una mica tot això. Jo l'ajudo. Perquè les dones velles no hem d'anar carregades. Bueno, jo l'ajudo. Anem. Però això, déu-n'hi-do, és un gran centre comercial, eh? Sí, és un gran centre comercial. Shorts, sí, eh? Pantalons llargs, pantalons curts... Roba interior, n'hi ha molta roba interior. Roba interior. Femenina, sobretot. Sí, sí, sí. A veure. Aquí? Sí. Aquí. Ja ho veuràs. Estarem molt bé. Tu ets un peregrí. Però jo... D'entrada, no ho entenia que eres un peregrí, perquè per mi un peregrí és un senyor... La barbeta potser està bé, però porta aquell barret d'ales molt amples, aquella capa acostumada a recollir totes les pluges agudes i per haver, amb una petxina... Que petxina, petxina... Sí que em porto, el distintiu. L'única cosa que fa pensar que ets peregrí. I jo crec que un peregrí a Vic es proveiria d'una llangonissa. Jo crec que una llangonissa és una reserva que va bé per tothom. Doncs ara jo penso que amb aquest dibuix ja sí que puc dir que el mercat de Vic té 100% relació amb el camí de Sant Jaume. Perfecte! Que simpàtic el dibuixet. Si és que és un encant de dona, la Pilarín. Ja que som al centre neuràlgic de la ciutat, ho podem aprofitar per fer una visita pel centre històric. No us sembla? Agafem una audioguia i a passejar. La capital d'Osona és una ciutat digna de veure. El seu casc antic, tot zona de vianants, encara conserva l'estructura medieval i conté un ampli conjunt d'edificis i monuments que no ens podem perdre. A més de les places i carrerons, podem gaudir del Museu Episcopal, d'antics palaus i cases modernistes, de la impressionant catedral amb els frescos de Josep Maria Sert i fins i tot d'un antic temple romà que es va descobrir per casualitat. Una ruta molt recomanable per descobrir racons i espais que ens fan reviure l'important passat històric d'aquesta zona i que fan molt més interessant la nostra ruta.
Ja he descobert com és la feina d'un paradista de mercat i haig de reconèixer que m'ha agradat. Sí, la veritat és que sí. Tot i que el detall de l'horari no m'acaba de fer el pes. En qualsevol cas, deixo enrere Vic per endinsar-me un altre cop en el camí de Sant Jaume i ho faré a sobre d'una bicicleta, sobretot perquè el següent ofici que faré diuen que és un dels més durs que existeixen. Uf, no sé com me'n sortiré. Ja ho veurem, això, que ets massa urbanita, tu. Doncs anem a buscar la bici. Als afores de Vic trobem l'alberg Canonge Collell, que pertany a la Xarxa Nacional d'Albergs de Catalunya, un lloc recomanable per fer-hi nit i també per llogar una bici, guardar-hi la nostra o fer-hi una bona remullada. Vull fer les coses que fa la gent normal. Vull dormir amb qui dorm. Ara ja estem preparats per començar la ruta, tot i que en aquesta primera jornada no anirem gaire lluny. Agafem el camí que ens porta cap a Centfores, també coneguda com la Guixa, una petita població situada a la part occidental de la plana que, tot i estar cada cop més a prop de la ciutat, destaca per la seva tranquil·litat. Seguim la riba del riu Mèdar durant uns 2 quilòmetres, fins que arribem al punt següent del mapa, el Mas La Riera, on s'arriba per un caminet de terra paral·lel al camí de Sant Jaume. Ara fes veure que no tens ni un duro. Aquí descobrirem una família que continua fidel al plantejament rural i ecològic tradicional en totes les seves activitats. Una típica masia catalana, que és també allotjament rural, i que disposa d'una extensa explotació agrícola i ramadera on podem aprendre a fer de pagès. De nosaltres parlo, perquè del Marc no ho tinc tan clar. Hola! Hi ha algú? Sí? Hola. Bones. Hola. Santi, oi? Hola, sí. Sóc el Marc. Marc. Exacte. Sí. Que et vaig comentar que volia fer de pagès, que volia veure una mica... Sí, home. Les botes, el mono, et fiques això i vens cap allà. Molt bé. Vale. Vale? Ok. Vinga, fins ara. Doncs ja estic aquí. Eh? Ara estic amb el mono, ara estic preparat. Ara, ara sembles un bon pagès. Què em tens? Què em tens preparat per començar? Tinc preparat uns pollets petits ecològics. Molt bé. La tasca és que els hem de donar a menjar. Molt difícil no sembla, això. Bueno, ara ens hi posem. Vinga, anem cap a dins, a veure. Els hi posarem més palla, sí? I llavors agafarem palla d'allà i els hi farem una mica de jaç. Agafarem pinso, veus? I els en posarem més. Més o menys ho tinc clar. Sí? Sí, jo crec que sí. No penso treballar a la granja de la Paula mai més. No penso treballar. Bueno, ara entrarem aquí dins amb els porcs i, com pots veure, doncs van venint aquí a fer el xafarder. Bueno, agafa la palla, eh? Sí, agafa la palla i els hi pots fer per ja. Aquesta més de peix. Em llevo al matí esperant que es posi a ploure angoixat, ple de pors, que no em deixen moure. Hauríeu de veure com em fa escombrar el carrer. No penso tornar a la pau. Ara omplirem el cartó de compost i vas cap a l'hort, que allà hi ha la Maria i et dirà on te l'has de posar. Molt bé. Fins a dalt? Sí, sí, ja pots omplir, ja. Opa! No penso treballar per la mare de la Paula mai més. Maria. Hola. Ai. Com ha anat? Com ha anat, això? Bé, molt bé, molt bé. Estic una mica cansadet, però molt bé. Els porcs, molt xulo, m'he fet amic d'ells. Sí, no? I molt interessant. Són simpàtics, els porcs. Sí. Què farem aquí? Mira, aquí hauríem d'acabar de preparar aquest parterre. Ho estem preparant per plantar-hi bròquils i cols per l'hivern. Molt bé. Doncs si vols anar estovant la terra així, una mica,
eh? Tot aquest trosset. Pollastres ecològics, vedells, porcs, l'horta... Què més puc fer per ser un pagès? No, res. Ho has fet força bé. Segur, oi? Sí. Perquè estic destrossat. Apa! Tampoc no calia, home. Després de rebre tota una lliçó d'adaptació al medi, comencem un nou dia que es preveu molt llarg. El Marc ha decidit fer una tirada llarga en bicicleta, però és molt important que sempre ens fem les rutes a la nostra mida. Hi ha mil maneres de fer el camí de Sant Jaume i cadascú ho ha de fer a la seva. El primer poble que trobem és Santa Eulàlia de Riuprimer, un nucli aïllat i envoltat de muntanya que presenta un barri vell molt singular. A partir d'aquí seguirem la ruta a través de pistes i ens endinsarem al bosc fins a arribar a l'estany. Passen pels ulls com una curiositat. Travessem la carretera i anem en direcció al monestir, l'edifici més important del poble, que està envoltat de carrers estrets, cases de pedra i la plaça, que s'obre al seu davant. Un bon lloc per fer-hi una parada i recuperar forces abans de continuar l'etapa. Gairebé tot el camí de Sant Jaume Català es pot fer amb bicicleta, però queda clar que hi ha alguns trams més adequats que uns altres. Aquest en concret és realment espectacular, però és dur, molt dur. Així que us donaré un consell. A vegades val més fer poc i gaudir que voler fer massa i passar-se. Us ho dic per experiència. 5 minutets més i segueixo. Però 5 minutets, eh? Tens raó amb això de gaudir. Per això abans us deia que cadascú l'ha de fer a la seva manera, buscant els al·licients que més us agradin. Destí següent, Santa Maria d'Oló. I tot i que el camí no passa pel mig del poble, és un indret d'aquells que val la pena no perdre's. Continuem en direcció a Artés, una vila que mostra un atractiu centre històric, però que diuen que si per una cosa és coneguda, és pels seus vins. De fet, acabem d'entrar a la terra de la denominació d'origen Pla de Bages, una zona privilegiada per la seva situació geogràfica i que destaca pel fet d'oferir uns vins amb molta frescor, d'amable concentració i amb bona capacitat per envellir. A veure si el Marc ho veu tan clar, perquè la seva pròxima parada té molt a veure amb el gust, el color i les aromes del vi. A veure, Ramon, com comencem a catar un vi? No. Què et sembla? Què faries tu primer? Olorar. I el color, no t'interessa? Va, és color groc, no? Efectivament, és un color groguenc, però amb notes verdoses. Si et fixes al voltant, hi ha color verdós. Però sobretot el que determina aquests reflexes, el color d'aquests reflexes, és la joventut. I ara sí hi ha olorar, no? Ensumar. Sí. És la següent, no? Què sents? El primer cop, a mi m'ha recordat molt el cava. Hi ha certes notes de poma, de fruita tropical... Aquí hem fet una cosa, que és olorar abans de remenar. Si remenem, que això ens ho vist fer molt els enòlegs, aquí ajudem a que el vi s'obri. I llavors ja sí que el tercer pas ja és tastar-ho. Té un punt com àcid, no, això? Un punt picant, no? Els vins blancs joves busquen molt a incidir en aquest àcid per refrescar. No? I ara passem al vi negre. Sí. Pres bona nota. Bueno, primera un cosa. Color. Exacte, color. Negre potent, no? Sí? Va, molt bé, molt bé, molt bé. Sí, és intens. Ara tornem a ensumar. Aquí surt ara molta fruita, fruita fresca. I és que els vins acaben sent això, una pel·lícula. Estan si te n'adones, no? Estan vius. Per tant, que simplement olorar un momentet i veure tal, et perds molta part de la història. Doncs anem a acabar la història ja. Vinga, no? Acabem-la, acabem-la. Si no, déu-n'hi-do. Al principi, quan entra, és com molt fresquet, i un cop ja està entrant, per dir-ho així, és com sec, no? Té un punt com...
sec, com aspre, no, diria? Sí. Potser? Sí, que és... Sí, unes paraules que no me les crec ni jo. No, però, és, però aquest espró és un dels tres més diferencials del que és d'un blanc a un negre. Fantàstic, tu. Anar xerrant, anar bevent i al final doncs, cauran les ampolles, ja ho veig a venir. Per cert, ara estava pensant, a veure si em passarà ara que vaig amb bici, em paren els Mossos i... No, cap problema. Doncs vaig agafar la bici. Molt bé, t'acompanyo. Tranquil, amb els controls, no crec que t'afectin a tu. Espero. Vinga, va, enfilem els últims metres d'aquest viatge. Passem per Navarcles, travessem el seu pont vell i arribem directes al punt final del trajecte, Sant Benet de Bages, un lloc gairebé màgic que fusiona l'art medieval i la natura per oferir un espai realment sorprenent. D'entre les seves instal·lacions, destaca el monestir, reconvertit en un modern centre d'interpretació de la vida monacal. L'hotel, amb unes comoditats immillorables, i la Fundació Alícia, un espai de recerca dedicat a la innovació tecnològica en cuina, obert a tothom per promoure la bona alimentació. Com heu vist, la gastronomia és un dels eixos de Mont-Sant Benet. I ja que som aquí, avui el Marc farà la recepta. Això sí, ajudat per un cuiner de categoria, que si no, no sé pas què sortiria. Pep! I tu, què, què passa? Dius? Com estàs, Marc, tio? Com va? Doncs pues mira, aquí, collir una mica de verduretes. Molt bé, no? Molt bones. Uns quants pebrotets, carbassons, tomàquet... Mira, aquest és pebroter. Tomàquet pebroter. I mira què tinc per tu, mira què tinc per tu, mira. Sorprèn-me. Què et sembla? Què és això? Albergínia blanca, tu. Acaba de cultivar. Increïble. A més, de dominació d'origen d'aquí al Bages. Només la cultiva un pagès que tenim aquí a la regió, I el Bernat, que és el capatàs d'aquí a les Horts, d'aquí a Sant Benet. Fantàstic. Boníssima, boníssima. I què em vols fer d'això? La cuinarem ara mateix. Farem un plat i la cuinem. Què et sembla? Genial. Anem cap a la cuina? Anem. Anem-hi. Farem un bacallà i verdures a la brasa. El bacallà, el pa d'estrella, aquí diem les verdures, un puré de tomàquet i pastanaga, aubergínia blanca amb oli de cacauet, puré de carbassó i puré de pebrot. Oli. Essència de fum, fusta, de, en aquest cas és de cirerer, i ja està. Comencem pel bacallà. D'una penca, fem tres talls. I això anirà confitant durant 10 minuts, durant 70 graus, 80 graus. La verginia blanca, es talla una miqueta ben petitet, carabassó també. Tomàquet, el pelarem. Traiem el que és les llavors del tomàquet. I després la piquem igual. Traiem una miqueta el blanc del pebrot, quadriculem una miqueta. L'all, l'hem de fer un picadet. I fiquem una mica d'oli, i ja hi va les verdures. Plat. I fica una punta i fa estirada. O de costat. Moll d'acer inoxidable, l'hem posat al mig. Omplim això. El bacallà. Ja l'hem tret del confitat. Ja està al punt. Un parell de fulletes. Agafes la fusta. L'encens. Obrim una miqueta. Posem el fum i tancarem. Vinga, és l'hora de jalar, nano. Sí? Vinga, aviam què et sembla. És bo? Però està boníssim. La combinació és brutal. Sí? També t'haig de dir ara que potser sense la meva col·laboració això de la mateixa manera segur. No hauria sortit. Segur. No tinc cap dubte, eh? Mm. Ara toca fregar els catxarros i els plats, tu. Què dius, home? Home, ajudant de cuina ja que vols començar a fotre el que t'essens, a fregar, tu. Però aquí a la cuina d'avantguarda també feu això? A fregar. Vinga. Cuina d'avantguarda, diu. I no tenen rentaplats? Vaja! Sabeu quina era la regla bàsica dels monestirs benedictins? Sí, no? Us ho dic. Ora et labora. Jo després d'aquesta etapa puc dir que he treballat molt. Ara bé, la pregària no l'he fet anar massa. Ho deixaré pel següent programa. Una ruta molt espiritual. Ens veurem al camí. Fins aviat. Haig de reconèixer que has pencat molt avui. Sí, senyor. I en el proper capítol... Vosaltres heu portat alguna vegada un tractor? Para el tractor, para el tractor. Que va amb clau, això? Sí. Podríeu dir qui sou vos?
perdoni, m'ho podria dir vostè?